La ciència és un reflex de la inquietud humana i això és intrínsec a nosaltres i sempre trobarem alguna pregunta més per respondre. A nivell personal, penso que la ciència és una forma molt bonica i sobretot creativa de guanyar-se la vida i a nivell personal t'aporta moltíssimes coses. La ciència és com un diàleg en què tu aportes una pregunta, si pot ser molt concreta, i llavors muntes, dissenyes estudis que permetin que la realitat es respongui a aquesta pregunta. Investigar es casi ir poniendo piezas en un puzzle que no se acaba nunca. Y tú puedes poner una pieza, pero al poner una pieza te das cuenta de que alrededor hay muchas otras todavía por colocar. Vivim en una societat que jo crec que ha viscut durant molts anys donant l'esquena a la ciència, donant l'esquena a la contestació. La ciència és contestació, és plantejar-se per què les coses són així i no són d'una altra manera. I crec que és molt important i que l'única manera de canviar aquesta actitud és introduir la ciència al procés d'investigació a la gent jove. Jo crec que un investigador ha de tindre imaginació. Després ha de tindre, doncs, ha de ser una persona també sistemàtica. Ha de ser una persona que li agradi molt el que fa, perquè és un món que és durillo, perquè s'ha de treballar moltes hores, però bueno, també té les seves compensacions, ens està agradant molt el que fas. D'entrada hi ha que tindre un espírit aventurer, i molt aventurer. Aquells que tinguin l'espírit aventurer, una manera és intentar trobar respostes a coses que no sabem. És un camí apassionant, és un camí dur, aviso, però si teniu aquest gossanet, aquesta necessitat de conèixer coses noves, endavant, nanos. Dolores Fuertes ha mort el 28 de febrer a l'edat de 44 anys d'un infart de miocardi. Igual que els seus dos germans petits, va dur la seva càrrega sense resignació. La família política agraeix totes les mostres de condol, així com les donacions realitzades a l'Associació per l'Estudi de l'Endocitosi. Com és que ha mort així, tu, de cop? A sobre, pot tractar-se d'una malaltia hereditària. M'ha dit el metge que pot tractar-se d'una malaltia hereditària. Roger i la Júlia podrien tenir la mateixa malaltia que la seva mare. La Dolores, la dona d'en Josep, ha mort d'un atac de cor amb només 44 anys, deixant orfes en Roger i la Júlia. Es sospita que pot ser una malaltia genètica perquè dos germans de la Dolores també han mort prematurament d'un infart de miocardi. Ara la ciència es posa a treballar per descobrir el perquè d'aquesta mort prematura i si hi ha risc de que sigui hereditària. El primer pas, treure una mostra de sang als nens per analitzar-la. El primer destí de les mostres de sang d'en Roger i la Júlia és el Laboratori de Lípids de l'Institut Municipal d'Investigació Mèdica, IMIM. Abans de res, cal saber si en la sang dels fills de la Dolores hi ha un excés de greixos que en un futur pugui obstruir alguna artèria propera al cor i ser causa d'un infart de miocardi. Per un mètode d'ultracentrifugació hem aïllat la lipoproteïna LDL, que seria el colesterol dolent,
I aquí més a baix hi ha la fracció de la HDL, que seria el colesterol bo. Es detecta un colesterol total incrementat, més alt del que seria normal per nivells poblacionals, i també els nivells de triglicèrids són més alts. Llavors aquesta mostra, o la mostra d'aquest pacient, seria candidata a estudis posteriors. Hem fet un primer pas en la nostra investigació i ha saltat la primera alarma. Un dels dos nens té un nivell de lípids a la sang superior al que li correspon per la seva edat. Per què? La resposta la busquem al seqüenciador d'ADN. Una petita proporció de les malalties cardiovasculars són produïdes per una mutació genètica. Finalment, després d'haver extret l'ADN de la mostra de sang del nostre pacient, amb això el que hem obtingut és la seqüència del gen que volíem estudiar. Aquesta seqüència se'ns mostra en forma d'uns pics de fluorescència i una sèrie de lletres aquí. Aparentment, aquesta seqüència és del tot normal, però si ens hi anem fixant més concretament, ens trobem una petita mutació. En aquest punt d'aquí, el que veiem nosaltres és que en lloc d'un sol pic hi ha dos pics, un se solapa l'altre. Això ens indica que aquest individu en aquest al·lel concret té una mutació.